Bon dia. Si us heu estat mirant els altres vídeos del present perfecte simple, present perfecte pels amics, ja dominareu tota la part estructural. Ara anem a veure com s'utilitza. So now we're going to see how we use the present perfect simple. And the first thing that I need to say is that even though it's called present perfect, tot i que es digui present perfecte, el present perfecte simple farà referència sempre a un passat, a alguna cosa que ha passat. Per tant, oblidem-nos de que es diu present perfect. Si pogués, li canviaria el nom. Però com que tots els llibres, tots els professors, totes les gramàtiques, tothom segueix utilitzant present perfect, doncs em sap greu, però arribem una mica tard. So, present perfect it is, tot i que nosaltres seguirem recordant que en realitat és un passat. I no és un passat normal. És un passat que, si em deixeu, anem a fer una barra temporal. Let's say that this is the past. Let's say that this is the present. And this is future. Let's say that the present perfect simple is not something that began here and finished here. No, això seria un passat simple. Passat simple. Si esteu fent la unitat de comparar el present perfecte simple i el passat simple, us recomano que us la mireu. El present perfecte, com us deia, no és així. El present perfecte simple normalment és something that began in the past, but somehow, d'alguna manera, segueix tenint validesa en el present. D'alguna manera. Ho veureu molt clar quan comencem a veure aquests 4 usos que us he posat aquí. Aprofito també per dir-vos que d'usos del present perfecte podríem omplir llibres sencers. Recordo, de fet, quan estudiava a la universitat, que hi havia un llibre que estava només dedicat al present perfect, past perfect, vaja, qualsevol cosa que tingués perfect. Però jo crec que amb aquest d'aquí, i amb aquests altres una miqueta, però sobretot amb aquest d'aquí quedarà tot explicat. The present perfect is something that began in the past and has consequences, it has a result in the present, it has a direct influence, maybe, or maybe it still continues in the present, okay? So let's begin with past with present consequences. Si esteu a casa i sentiu el vostre pare que obre la porta i abans de que us gireu diu: nens, I've broken my arm. I us gireu, el que espereu veure, si fóssiu gent anglesa, és que té el braç trencat, el veuríem embenat. Quan es va trencar el braç? En el passat, farà unes hores. I quina és la conseqüència en el present? Doncs visualment el braç està embenat i fins i tot podríem dir que mèdicament encara està trencat. Per tant, it's something that began in the past and has present consequences, or, if you want, a result in the present, or it still continues in the present. Okay? Aquest seria el primer exemple. Molt diferent de la frase I broke my arm 3 years ago. Si diem I broke my arm 3 years ago i ho haguéssim de representar gràficament, diríem que és una cosa que va començar en el passat i es va acabar, però no en el present. Per què? Perquè fins aquí han passat 3 years. D'acord? Veieu? És una acció començada en el passat i acabada en el passat. Let's see what happens with past with unfinished
time references. Molt bé. Sovint trobarem que en una frase hi haurà una referència al temps, al moment en què allò va passar o en el moment en què allò ha passat. A vegades, aquestes referències temporals ja han acabat, com per exemple quan dèiem abans 3 years ago. Si diem fa 3 anys, aquests 3 anys ja s'han acabat. En canvi, si diem today, i encara estem en el today, estic en una referència temporal que encara no ha acabat. Per tant, si he de dir avui he treballat molt, diria I've worked a lot today. What is the time reference? The time reference is today. Is it finished? Is it over? No, perquè en el moment en què dic avui, encara és avui. Comparem-ho, en canvi, amb ahir vaig treballar molt. I worked a lot yesterday. La paraula ahir ja s'ha acabat? Sí, perquè avui estem en avui. Ahir ja és un dia anterior. La referència del temps està acabada, està dintre del passat. Ja no té cap mena de conseqüència, efecte, etc. o duració en el present. Per tant, no puc posar I have worked. Haig de dir I worked, un passat simple. Past without time reference. A vegades hi ha situacions del passat, sobretot situacions o experiències de la teva vida que no cal especificar en quin moment, perquè el més important simplement és que allò t'ha passat a tu. Si vols dir que, per exemple, has visitat Nova Zelanda, per no ser tot amb I, direm que ells, diríem, they've been to New Zealand. Hi ha referència temporal? No. No la veig. I can't see it. There's no time reference. Normalment, com us deia abans, when there is a sentence without time reference and it expresses a life experience, usually we find the present perfect. Ara, en el moment en què diguéssim in 2015, automàticament se'ns anul·la la possibilitat de fer un present perfect i, sí, ho heu endevinat, necessitarem un passat simple. I visited New Zealand in 2015. Però deixem-ho com estava, perquè és una frase sobre una cosa del passat sense referència temporal. And finally, news. És molt freqüent que quan ha passat alguna cosa, la primera frase s'anunciï en present perfect. I després, la resta de l'explicació en passat simple. Per exemple, si diem ha esclatat la guerra a Ucraïna, diríem war has started in the Ukraine. Ucraïna és un dels pocs països que tenen el the, tot i que últimament, quan sento les notícies, molta gent veig que se'l deixen. I després, aquí, posaríem en quin moment va caure la primera bomba, posaríem en quin moment va haver el primer incident, i tot això ja no aniria en en present perfect, sinó que aniria tota l'explicació en past simple. Diríem, aquest matí va caure no sé què, el ministre va anunciar a la població, la gent va fer tal i tal cosa. Però la primera frase, la que anuncia la notícia, normalment la tindrem en present perfect. En resum,
resum. Tots aquests 4 usos es podrien resumir bastant fàcilment en aquest, en el primer de tots. It's something that began in the past, but it has some kind of continuity, effect, result, consequence in the present. Espero que això hagi estat clar i, sobretot, recordeu que encara que es digui present perfecte, sempre estem parlant d'un passat.